Vam celebrar una reunió d'alt nivell a l'Institut d'Estudis Catalans sobre el descrèdit de les humanitats a l'ensenyament secundari i la seva marginació especialment a la universitat pública, però de retruc també a la universitat privada. I ens vam plantejar seriosament per què les humanitats estan en crisi i com podem sortir d'aquesta crisi de les humanitats. Que estan en crisi no hi ha dubte, només cal observar la dificultat que tenen els nostres estudiants per comprendre a fons un text de Plató o un text d'Espriu o assaborir un text de Mercè Rodoreda o de Lope de Vega. La raó és com podem mirar de treure les humanitats del fons del pou. Jo crec que és bàsic per treure-les adonar-nos com configuren la persona i com configuren persones molt més profundes, molt més sòlides a l'hora de gestionar recursos, a l'hora de liderar organitzacions i que, per tant, tenen utilitat, són eficients, són útils per a construir professionals del futur i professionals millors. Això hem de saber poder mostrar, si no acabaran sent un residu del passat o fins i tot una espècie de somni de romàntics il·lustrats.